Reus necessita una nova piscina coberta. Aquest és el discurs cíclic que s'ha anunciat des de l'Ajuntament pràcticament des d'inicis de segle. A finals del 2005, el govern tripartit encapçalat pels socialistes ja va plantejar la possibilitat de crear una nova piscina pública coberta. Un projecte que es va presentar al maig del 2008 ja amb el socialista Joan Anton Verge com a regidor d'Esports. L'equipament havia de ser una realitat el 2010, tenia un cost que voltava els 8 milions d'euros i havia de tenir un règim de concessió. L'aleshores regidor assegurava que la piscina era necessària i que no seria una competència per les entitats esportives. Un punt de vista que no compartien els presidents dels dos principals clubs de la ciutat, el Reus Deportiu i el Reus Ploms. Joan Sabater i Pitu Casanovas, màxims dirigents d'ambdues entitats en aquell moment, asseguraven que la instal·lació els feia competència directa i que podrien perdre usuaris. Una situació que anys després s'ha repetit. El 2018, ja amb Carles Pellicer a l'alcaldia i Jordi Cervera com a regidor d'Esports, el projecte va tornar a posar-se damunt de la taula. I com aleshores, Reus Deportiu i Reus Ploms es van posicionar en contra d'una instal·lació que consideren que és competència deslleial des de l'Ajuntament. Unes crítiques que també van arribar des de l'oposició per les dimensions, l'alt cost, l'impacte ambiental i la gestió privada de la instal·lació. Tot plegat quan només una empresa del sector anomenada Duet Spa and Sports s'ha presentat a la licitació del nou centre aquàtic i de fitness de Reus. Si superen els tràmits administratius, seran els encarregats de tirar endavant la nova piscina coberta i de posar fi a una demanda que fa anys que és l'agenda de l'Ajuntament.